Doncs Xivarri és una iniciativa que es va dur a terme per primer cop el 2006 amb Maria, és tonta! No, es va fer més aposta, en sèrio! És culpa teva! Tu què estàs mandant a primers? Maria d'avançar, ja està. Vinga, va, tornem-hi. Què és Xivarri? Toma 3. Doncs Xivarri és una iniciativa que es va dur a terme el 2006 per primer cop i té l'objectiu de fer conèixer el barri, doncs, l'esplai, mitjançant activitats per nens, joves i famílies en general. Aquest any, per exemple, doncs, fem matí de jocs i tallers pels nens, hi ha alguns concerts, com per exemple el Combes del Mambo, fem cercaviles, xocolatada i moltes activitats. I el que ens agradaria de Xivarri de cara al futur seria que aquestes festes convertís en una cosa de tots els esplais, anant més lluny del nostre.